En aquest capítol dirigirem la nostra mirada cap a Cornellà del Terri per descobrir-hi petites joies artístiques úniques al nostre territori. I, per cert, us imagineu poder accedir a l'interior d'una església sempre que vulgueu, fins i tot des de casa vostra? Molt aviat això serà possible a Rebost del Terri gràcies al projecte de digitalització de patrimoni del Consell Comarcal. Avui ho descobrirem. Posem fil a l'agulla. Un dels municipis amb un paisatge més dinàmic de la comarca és Cornellà del Terri, o millor dit, la Vall del Terri, un conjunt de 10 pobles units per més de 100 quilòmetres de rutes a través de la natura, la tradició, el paisatge i el curs del riu Terri. Un poble situat en un enclavament privilegiat i a tocar de les principals vies de comunicació del país, el que el converteixen en un indret molt accessible i fàcil de visitar. Però un dels autèntics trets distintius de Cornellà del Terri és la tradició, sobretot amb la reconeguda plantada de l'arbre del maig i el Ball del Cornut, una celebració que es fa coincidir amb la Setmana Santa i que concentra visitants d'arreu de Catalunya. Camins, ponts, boscos i senders, però també tot un conjunt d'esglésies i ermites que han vist transcórrer pacients al pas dels segles i que amaguen al seu interior algunes joies que ens traslladaran al passat, en concret a l'edat mitjana. Més enllà de l'església de Sant Pere de Cornellà del Terri, el principal centre de culte del municipi, cada poble conserva la seva capella i molt més. Aquest és el cas de l'església de Sant Cugat de Rebost del Terri, en un petit nucli conformat al voltant del vistós castell. De fet, inicialment n'era la capella, una edificació d'una nau única amb un absis semicircular a la capçalera. La joia de la corona són aquestes pintures romàniques al fresc del segle XIII. Són, de fet, les úniques que es conserven encara avui a la comarca. Centra la composició una mandorla quadrilobulada on apareix en la part central la figura del Crist en Majestat. Aquest Crist en Majestat està concebut quasi com un emperador. La seva mirada estimula el respecte dels fidels cap a la seva figura i està representat a la manera romana, és a dir, vesteix una túnica que li surt de la banda esquerra, li pengen com els plecs i se li recullen cap a l'altre costat del cos. Està flanquejat per dos símbols còsmics, que són el Sol i la Lluna, que indiquen el principi i la fi de totes les coses. Sostenen la mandorla dos àngels que en actitud de volar l'aguanten una a cada costat. I a la part de sota de les pintures apareixen els 4 evangelistes, Sant Mateu, Sant Marc, Sant Lluc i Sant Joan, que apareixen representats amb el cos humà i el cap amb el símbol de l'animal que els caracteritza, que els representa. Tant el Pantocràtor com els 4 evangelistes estan representats asseguts sobre uns setials que representen formes arquitectòniques i que estan dibuixats en formes geomètriques que la seva finalitat és embellir l'obra d'art. El Sol i la Lluna tenen com una cara humana dibuixada i el Sol està envoltat a través de raigs centrífugs i la Lluna a través d'un cercle de color negre. Per posar en context aquestes pintures ens hem de traslladar a l'època en què varen ser creades. En aquell moment, l'art era una de les eines més importants per transmetre la fe religiosa a la població. L'artista romànic no volia plasmar tant el que eren formes reals, sinó com transmetre vivències religioses. En un poble que no sabia llegir lletres, però sí sabia llegir imatges, se li volien traslladar les lleis cristianes. És a dir, que el món estava regit per Déu i qui desobeís les seves lleis seria castigat. Llavors, per això ens trobem amb aquesta representació
d'una figura d'en Crist en majestat que no busca transmetre una naturalitat, sinó que el que busca és aquest hieratisme, aquesta mirada per manifestar aquesta imperiositat, aquesta grandiositat i que els fidels havien de respectar-lo. Les pintures són excepcionals, però també ho és el fet que són de les poques de Catalunya que es troben encara al seu lloc d'origen, des que es van descobrir en uns treballs de rehabilitació de l'església. Aquestes pintures es van redescobrir l'any 1928, de fet estaven amagades darrere un retaule barroc que formava la sagristia. Estaven en molt mal estat, estaven ennegrides, estaven en un estat molt malmeses, i llavors el que és curiós és que per poder fer la seva restauració es va consultar l'opinió del poble. Per què? Perquè l'habitual o el més probable és que per poder-les restaurar s'haguessin extret del seu lloc original i es haguessin portat a restaurar fora. Però existeix un document que és molt important i és el que acredita que es va consultar l'opinió del poble respecte a aquest fet, i es va decidir que no, que les pintures no es treien del seu lloc original. Es va fer un estudi de què calia per restaurar-les i no obstant això, fins molts anys més tard no es va portar a terme la restauració. A banda de les pintures pròpiament dites, l'església també conserva un altre element decoratiu de la mateixa època, una cornisa també del segle XIII. En l'època de l'home romànic, l'església en conjunt, tant les representacions iconogràfiques com les decoracions que s'hi trobaven, estaven totes destinades a la finalitat de crear aquesta atmosfera de coneixement i d'entrar, que la persona pogués entrar dintre del context d'art i de contextualització del món cristià. I a través de l'art era com una manera de fer-hi cabuda i que s'entrés a dintre d'aquesta atmosfera. Si bé les pintures són, sens dubte, l'element més excepcional d'aquesta església, el cert és que aquest centre de culte acostuma a estar tancat, de manera que és difícil poder-hi accedir. Però molt aviat, a través del treball de digitalització que el Consell Comarcal del Pla de l'Estany ha encarregat per aquest element, qualsevol persona podrà veure en l'interior amb detall. Es col·locarà un codi QR a l'entrada de l'església i també hi haurà un aplicatiu a través d'una pàgina web on la persona, sense necessitat fins i tot de venir fins aquí a l'església, hi podrà accedir i llavors podrà fer, mitjançant aquest aplicatiu, un tour virtual per dins l'església. Llavors es podrà apropar aquests elements que hem detallat i, en el cas, per exemple, de les pintures, a través de poder-se apropar virtualment a les pintures, es podrà acostar als detalls i podrà veure fins i tot, quasi de manera més clara, que si es trobés fins i tot situat a l'església, ja que per distància la vista no t'arriba al lloc, poder observar, per exemple, els detalls de les cares, del sol i la lluna, per exemple, o fins i tot observar com estan realitzades aquestes pintures, que estan dibuixades, tenen un traç negre i que delimita la forma i llavors s'hi aplicava la pintura. Llavors, a través de poder-s'hi acostar, es podran apreciar amb el màxim detall totes aquestes pintures, de quina manera han estat realitzades. Una de les virtuts que té el tour virtual en aquest sentit, o les noves tecnologies en la difusió del patrimoni cultural, és que això no necessites a ningú que t'obri l'església, ho pots mirar-ho durant 365 dies a l'any, i a més també el tour virtual el que també et possibilita és la inclusió d'informació complementària. Lògicament textos amb la seva traducció, audioguies, etc., que és una de les accions que també es farà des del Consell Comarcal en aquest projecte del PEC, en què aquests elements també introduiran tota una sèrie de textos com perquè complementar la visita. És a dir, no només tindràs el tour nu,
per veure, sinó que també hi haurà una explicació en el seu interior. Apareixerà una I, una lletra I, llavors allà acostant-se i clicant allà apareix una breu descripció de l'element en qüestió a destacar. I llavors així d'aquesta manera tindrà la informació més concisa i més clara sobre el punt en concret que li interessi consultar i que sigui a destacar. Aquest aplicatiu en concret de l'Església de Sant Cugat és el resultat de la composició de diverses imatges en alta definició amb les que s'ha creat un entorn virtual de gran realisme. Estarà disponible in situ, com hem dit, a través del codi QR, però també permetrà accedir a les pintures a través del lloc web InRouting, que molt aviat estarà actiu i en el que es podran descobrir de forma geolocalitzada camins, rutes, patrimoni i serveis turístics de les comarques gironines. Entre d'altres, l'interior de l'església de Sant Cugat de Rebost del Terri quedarà obert sempre i per a tothom. Aquesta actuació de digitalització s'emmarca dins el projecte d'especialització i competitivitat territorial Costa Brava Pirineu de Girona, Natura, Cultura i Intel·ligència en xarxa, un programa que promou la comunicació efectiva del patrimoni a través de recursos digitals i multimèdia. Les pintures de Rebost del Terri, però, no són l'únic exemple destacable d'art romànic que trobem al municipi. A l'església de Sant Julià i Santa Basilissa de Corts, original del segle XII, destaca per damunt de tot la portalada d'accés al temple, una mostra artística plena de simbolisme. Quan ens mirem la portalada, que és l'element més interessant d'aquesta església, veiem elements que ens recorden molt a la portalada de Ripoll, altres elements que també ens recorden el que és l'església parroquial de Sant Vicenç de Besalú. Hi ha una portalada lateral, doncs aquesta portalada també ens hi recorda, i sobretot, a la portalada principal de l'església de Sant Pere de Galligants. Ja veiem que té una característica, diguem-ne, típica de portalada. Hi ha dues arquivoltes que estan formades per dovelles. Les dovelles són cada una d'aquestes peces que formen els dos arcs. L'arquivolta exterior es recolza sobre unes columnes i llavors aquestes columnes en part es recolzen sobre els muntants, que és la part de baix. I llavors el que són les dovelles és un relleu molt baix. És en aquests baixos relleus on centrarem la mirada. Si a Rebost del Terri les pintures servien per transmetre als fidels la fe cristiana, aquí també passa a través d'elements i símbols que podem veure just abans de creuar la porta d'entrada. Per una banda hi ha una exaltació de la figura de Crist, aquesta figura eterna, i per altra banda és una portalada admonitòria, és a dir, ens fa una advertència dient-nos que si ens comportem bé i actuem correctament, serem eterns. La majoria d'elements que hi ha fan referència a la figura de Crist. Veiem elements vegetals, elements animals i que tenen un simbolisme, i també figures humanoides, diguéssim. Però altres símbols tenen gran força, com les representacions de l'eufènix, d'un àngel o del propi Crist crucificat. La quarta dovella, que el que s'hi representa és una eufènix. L'eufènix és aquest animal que té una cua així molt gran i és un animal que reneix de les seves pròpies cendres, de la mateixa manera que Jesucrist va ressuscitar. La setena dovella és la figura d'un Crist crucificat amb una creu patent. A la part inferior apareixen dos rostres, un de perfil i un altre de cares, que serien Sant Joan Baptista i la Verge Maria, i a la part superior, a l'espai que queda la creu, hi apareixerien uns elements que vindrien a representar el sol i la lluna. Una altra dovella interessant és la novena, on apareix una figura d'un àngel. Aquesta manera de representar-lo és una manera que es va començar a fer bastant popular al segle XIII. Llavors, per això és una cosa que ens podria portar a dir que la portalada no és tant del segle XII, sinó potser més del segle XIII. Pel que fa a l'arquivolta interior, també conté altres elements destacables. A les dovelles, la primera hi hauria una flor, un element vegetal, i llavors també hi veiem a la segona el símbol del crismó, i a l'altra apareixeria altra vegada una creu patent
a dintre d'un cercle, perquè tots els elements estan a dintre de cercles, i en aquest cas acabaria sent una mena de roda que a la vegada és un sol i no deixa de ser el Sol Invictus que és Crist. Tot aquest conjunt de representacions mostren, doncs, tot un univers cristià a la manera d'entendre a cavall dels segles XII i XIII. Viatgem ara fins a Pujals dels Pagesos, en concret fins a l'església de Santa Maria d'aquest petit poble de Cornellà. El temple és original del segle XII, d'estil romànic però amb evidents modificacions. D'aquí ens interessa en aquesta ocasió l'interior i més concretament aquesta imatge romànica d'un Crist en majestat. La part original de la figura es va descobrir durant uns treballs de rehabilitació a l'absis a principis dels anys 80 del segle XX. Una creu que ha estat restaurada i que, com podeu veure, només les restes originals només són els braços i el cap. Tot el que és la resta de la creu és una creu refeta. Té la seva importància perquè manté restes de policromia i ens dona una mostra molt fehaent del que eren aquestes creus romàniques i quina utilitat tenia. No és una talla d'una sola peça, sinó que es fa per parts, diguéssim. Els braços i els peus i el cap s'acoplaven, s'enganxaven com si es tractés d'un ninot, diguéssim. Es tracta d'una creu processional i la figura mesura prop de 70 centímetres. Al igual que la representació del Crist a les pintures de rebost del Terri, apareix vestit amb una túnica, seguint la norma habitual de l'època. Ens mostra un Crist, diguéssim, amb majestat, un Crist que no és un Crist sofrent. És una talla com molt popular. No podem atribuir a artistes, diguéssim, de grans feines o de grans treballs, sinó que és molt probable que fins i tot qualsevol fuster, qualsevol ebenista pogués realitzar aquest tipus de creus. De línies molt senzilles, molt simples, molt geomètriques, molt hieràtica, molt estàtica, però que complia perfectament les funcions que es demanaven en la seva època. Una creu que representava aquest Crist triomfant per sobre, diguéssim, del patiment que altres creus també representaven amb el Crist més sofrent. Val a dir que aquesta té una petita singularitat que, si ens hi fixem, amb la policromia que s'ha conservat, sí que hi ha restes de sang a la mà. Hi ha pintura vermella que representen la sang dels 3 claus que claven a Jesús a la creu. I és un fet que tampoc era gaire habitual perquè les representacions, com dic, no mostraven aquest Crist, diguéssim, sofrent en aquest sentit. L'església de Santa Maria de Pujals dels Pagesos guarda al seu interior també altres elements interessants, com una pica baptismal també romànica, una altra pica gòtica, una creu processional de plata de gran bellesa i qualitat i un ossari que conté les restes de Guillem de Palol adossat a un lateral de la nau. Més enllà de Cornellà del Terri, la comarca del Pla de l'Estany conté nombrosos exemples d'art i arquitectura del romànic. Possiblement l'exemple més conegut és l'església de Santa Maria de Porqueres, declarada Bé Cultural d'Interès Nacional. Aquí destaca la portalada conformada per 3 arcs de ferradura amb 22 medallons que mostren diversos motius humans, vegetals i de bestiari en relleu. A l'interior descobrim que l'absis està separat de la nau principal amb un arc triomfal que descansa sobre columnes, els capitells de les quals mostren decoracions similars i de gran qualitat, amb una figura barbuda com a centre de les composicions. Al capitell de la dreta hi podem veure figuracions de diversos àngels, del Déu creador o del pecat original. Al de l'esquerra hi podem observar, entre d'altres, les figures de Jesús i la Mare de Déu. I a Vilademuls, al poble d'Olives, l'església de Santa Maria d'Olives conserva una petita pica baptismal monolítica d'estil preromànic que constitueix un dels exemples més antics de la comarca.
En aquest capítol us proposem una ruta amb BTT que justament passa per Rebost del Terri. L'itinerari, això sí, és per a iniciats, ja que planteja un recorregut difícil amb una distància total de 43 quilòmetres que s'hauria de poder completar en 3 hores. El recorregut, si es vol fer de manera circular, comença i acaba al veïnat de la República, a Palol de Revardit. El recorregut passa, com hem dit, per l'església de Sant Cugat de Rebost del Terri, a Cornellà. Continua fins a l'església de Santa Caterina d'Espasens, una altra joia romànica del segle XII, al costat de la qual trobem les restes de l'antic castell o casa forta d'Espasens, considerat l'origen de la família que portava el cognom de l'indret i del que actualment podem veure els arcs reconstruïts. No us perdeu les vistes, que des d'aquí s'albiren del Pla de Martís i el Pirineu. La ruta continua fins a Santa Maria de Vilamarí, també original d'estil romànic, però reconstruïda durant el segle XVII, reaprofitant l'estructura del temple, cosa que fa que conservi només algunes restes de l'edificació original. Abans de retornar al punt d'origen, ens podem aturar al petit nucli de Sant Andreu del Terri, un centre de culte documentat ja l'any 840, si bé l'actual es va construir a cavall dels segles XIII i XV. La porta ferrada conserva elements propis d'estil romànic. Podeu veure les esglésies de Sant Cugat de Rebost del Terri, Santa Maria de Pujals dels Pagesos i Sant Julià i Santa Basilissa de Corts des de l'exterior, sempre que ho vulgueu. Aquests centres de culte, però, només s'obren ocasionalment per a fer-hi missa. I en el proper programa dirigirem la nostra mirada cap a Palol de Revardit per redescobrir a través del projecte de digitalització com funcionava i per què servia el pou de glaç, una construcció excepcionalment ben conservada que ens obrirà la porta a la història de la conservació del gel i les seves primeres aplicacions.